Recte final del programa, hem de marxar, però ens queda el castellòmetre amb el Quico Domènech. I a veure que tornes l'Aina, que ha estat tota l'estona fora, avui ara ha tornat per acabar el programa. Torno aquí perquè ve una altra persona, és que avui per aquí ha passat tothom, pràcticament. Avui un de convidats al programa. Francesc Domènech, com estàs, home? Benvingut. Què tal? Molt bé. Què t'ha agradat i què no t'ha agradat d'aquest cap de setmana, va? Home, m'ha agradat la diada del primer diumenge de festes. Sí, home, per això no té cap mèrit, Quico. No, home, però espera't. A veure, de castells ja n'hem parlat. Sí. De les actuacions, de la diferent sort de les colles, dels castells més treballats, dels que no tant. En fi, la diada va ser un gran espectacle casteller des del meu punt de vista. I dic que m'ha agradat, sobretot, per la capacitat d'innovació que habitualment hi ha en les diades castelleres de Tarragona i que en aquest cas es queda clar, es visualitza amb el tema del sorteig al balcó de l'Ajuntament, que diria que és una iniciativa que ha arribat per quedar-s'hi, perquè la sortida del balcó, els aplaudiments de la gent van fer veure això que havia agradat. No m'ha agradat també del dia de la diada del primer diumenge de festes, perquè no tots som flors i violes. Sí, està bé, a mi també m'ha agradat el sorteig i veure el balcó, d'això. A mi m'ha agradat, jo ho reconec, per tant, felicitats a la gent que va idear, presentar, programar i executar la idea del sorteig. Sí, perquè a més és bo que a la zona tradicional innovem. Sí, sí, sí. Sabeu com es diu això, no, nois? El què? Com? Romanticisme casteller. Molt bé, aquest programa anem plens de romanticisme casteller. Perdona, Quico. Ja que parlem d'innovació, coses que no m'han agradat, és a dir, caldria, ja que estem oberts a innovar, aquesta diada, d'altres també, però aquesta diada hauria de pensar una solució a la qüestió dels peus desmuntats. Dues dades, mireu, les tinc apuntades. Entre el 3 de 9 en folre dels castellers de Vilafranca i el 5 de 9 en folre de la Colla Vella, el 5 de 9 bo, perquè es van desmuntar dos peus, és a dir, el tercer peu amb els segons dalt, van passar 30 minuts. 30 minuts. Apunto. Apunta. I entre l'intent desmuntat de 3 de 9 dels Xiquets de Tarragona i el 4 de 9 en folre dels castellers de Vilafranca, que recordem que també van desmuntar dos peus, van transcórrer 27 minuts. Caramba. Estem parlant de 57 minuts, és a dir, una hora de temps que crec, honestament, que caldria buscar-hi una solució, perquè a aquesta hora, si tot això no hagués passat, per comptes de plegar a quarts de quatre, haguéssim plegat a quarts de tres, sí, i a dinar a l'hora. Sí. I dinar de diumenge, que ja se sap, la família, aquestes coses. És que el ritme inicial va ser molt bo. Primera ronda, 28 minuts. Sí, sí. Clar, va ser espectacular. 28 minuts amb un castell que va caure, de més. Vull dir que el ritme anava bé. Es nota l'hàbit que tenen les colles de Tarragona. Es nota moltíssim. En contrast amb les colles que no ho són, que de seguida tenen... Hi havia dos ritmes a plaça. Sí, sí, jo crec que això ho vam notar tots una miqueta. Sí, estaria bé que les colles, en general, s'encomanessin d'aquest ritme de les colles tarragonines de cara a l'espectacle, de cara a respectar, en definitiva, el públic. Públic és a la plaça, per cert, molt bona l'assistència de públic a la plaça de la Font, a les hores abans de l'hora de dinar, per entendre'ns, abans de quarts de tres, cap allà a les dues, es veia gent fins al final i, per tant, una plaça que feia goig. Clar, això és difícil de solucionar perquè convindreu amb mi que no podem criticar el fet de que hi hagi peus desmuntats, no, perquè correcte. Estem jugant amb la seguretat dels castells. Si s'ha de desmuntar un peu per garantir que el castell surti bé, doncs s'ha de poder desmuntar. Ara bé, per exemple, el 5 de 9 de la Colla Vella, primer peu desmuntat, el segon que se'ls ensorra i el tercer que va a l'avançuda, clar, aquesta mitja hora que va passar, doncs probablement si entre el primer i el segon peu desmuntat, o si voleu entre el segon i el tercer, ostres, haguéssim pogut veure el castell de la colla que venia després i després tornar-hi. No es tracta, ja no dic de perdre ronda com passa en el concurs, correcte, però sí per agilitzar, és que actuï la colla que ve després, després hi tornem nosaltres ja només amb opcions d'un únic peu, perquè si no ja estaríem parlant d'una altra ronda. És a dir, posats a innovar, ostres, busquem una solució, intentem buscar una solució al problema dels peus desmuntats que allarguen, en aquest cas, una hora a les diades castelleres. Molt bé, Quico, doncs m'ha agradat el teu m'ha agradat i m'ha agradat el teu no m'ha agradat. O sigui, m'ha agradat, o sigui, m'ha agradat tot. Això és bo, molt treballem en equip, ens hem d'agradar tots plegats. No m'agrada que no tornaré a veure fins al mes d'octubre, però això ja ho explicarem. Això no m'agrada. Gràcies, Quico. Vinga, que vagi bé. Gràcies al Quico.